juguen a tenir memòria de peix i a sobre ho duen a terme amb mala fe. I tot plegat ho fan, expliquen, com a demòcrates. Potser perquè han aconseguit vestir una democràcia tant a la seva mida que han acabat corrompent el significat autèntic de democràcia. O potser perquè els fa pànic treure's la màscara i que algú pugui cridar que l'emperador va despullat. Però nosaltres som aquí per defensar-ne una altra de democràcia. Un veritable govern de la gent, sense pretendre sotmetre a ningú, amb la tossuda convicció que els pobles tenen el dret d'aspirar a la seva sobirania, que han de ser lliures per exercir-la. Una sobirania que somiem completa, sense restriccions ni peatges, sense hipoteques ni deutes pendents. La nostra arma és la cultura. La nostra arma és la raó. És el no defallir. És el saber-nos forts en la unitat. És la mata de jonc que ningú no pot arrencar tota de cop. Nosaltres volem banderes que siguin una carícia, una abraçada, que siguin la mà còmplice que ens ajuda a creuar un rierol o un oceà. Només en volem per això, de banderes. No volem banderes per tapar vergonyes. No volem banderes per justificar injustícies. No volem banderes per imposar pàtries ni creences. No volem banderes per adoctrinar en l'analfabetisme. Nosaltres volem banderes perquè ens abriguin si fa fred. Només, només per això. Visca la sobirania dels pobles. Visca els pobles lliures d'Amèrica. Visca el nostre poble. Visca els Països Catalans.